Doncs anem a començar. Bona tarda, benvingudes, benvinguts. Inaugurem aquest cicle de Dilluns Republicans que la Fundació Alternativa organitza conjuntament amb l'Ateneu Roig i el fem presentant avui la Guia de l'Aigua. La Guia de l'Aigua forma part d'una sèrie de publicacions que hem elaborat conjuntament amb el Centre per la Sostenibilitat Territorial, ho he dit bé, oi? La primera va ser la de la guia, aquesta que presentem avui, la de l'aigua, ho torno a repetir, vindrà la de l'aire, amb l'objectiu d'un material senzill, científic, perquè una cosa no està renyida amb l'altra, que des dels municipis que hi estiguin interessats puguin agafar les idees bàsiques a partir d'aquestes idees i a partir d'aquestes idees desenvolupar el seu projecte sobre aquests béns comuns. Per tant, estem contentes, estem satisfets com a fundació de poder, per una banda, encetar una nova línia de col·laboració amb l'Ateneu i per l'altra banda, presentar-vos aquest material que ja fa temps que col·laborem amb el CCT. I avui, per presentar-nos i per parlar de l'aigua, tenim el Llorenç Planagumà, que és membre del CCT i que és la persona qualificada que ha estat treballant amb la guia i que ens explicarà com està organitzada i el seu contingut. Sí, Llorenç? Sí. Doncs... jo crec que he dit tot el que havia de dir, sí. Moltes gràcies. A veure, poso el... bueno, espero que tot funcioni. De moment va bé. De moment va bé. Jo he plantejat la sessió d'avui, a part d'explicar la guia, que després podem fer 5 cèntims de l'estructura que té la guia, doncs intentar parlar de l'aigua, o sigui, situar-nos en una diagnosi a nivell mundial i també catalana sobre l'aigua, que de fet és un dels recursos més importants, com podreu veure. La xerrada serà de mitja hora, depèn de la dinàmica també, com a molt, tant 40 minuts, però bueno, també podem fer debat, o sigui, si algú que vol aportar alguna informació, endavant. Estem en aquests moments en família, no sé si hi ha gaire gent que ens està mirant en streaming, benvinguts també, no, nosaltres no els podem veure, però siguin benvinguts, i després un debat de propostes o d'impressions. No? Bueno, començo amb aquesta imatge una mica bucòlica. De fet, això és un paratge natural que està al Pla de l'Estany i és el Pla d'Espolla, parlant de l'aigua. I em va bé perquè és un estany efímer, és a dir, pot estar anys sense brollar aquest estany i normalment quan plou molt, és a dir, quan ve alguna llevantada, surt aigua. No vull parlar d'aquest estany, sinó que vull parlar d'un ésser viu que viu en aquest estany, que és el Triops, que podeu veure aquí més amunt, no? Que en diuen la tortugueta d'Espolla, em sembla que també en diuen. Clar, aquest en realitat seria parent del cranc, o sigui, com un crustaci, té l'habilitat de poder, doncs, abans de que s'assequi, nota un canvi de quimisme en l'aigua, deixa anar els ous i aquests ous poden estar anys fins que no es torna a reomplir d'aigua i tornen a esclatar i torna a començar, doncs, d'aquest hàbitat, el seu sistema vital. Bueno, tot això, bàsicament, us dic que, clar, l'ésser humà i la mamífers i altres espècies, però ara em centro en l'ésser humà, no som capaços de fer això. O sigui, necessitem l'aigua dia sí, dia també. Bueno, com a molt podem estar 2 o 3 dies sense aigua, però no podem fer com aquesta tortugueta d'un moment determinat dir, va, si estem 4 o 5 anys sense aigua, doncs no passa res. De tal manera que és un bé, amb això el que vull dir que és un bé totalment necessari i vital, doncs, per la nostra supervivència, no només nosaltres, també altres éssers vius que estem compartint, doncs, el nostre entorn.
I per això penso que és important fer una guia de l'aigua, doncs, com a un dels béns essencials i bàsics per la vida. I sobretot en aquests moments, us faig una situació, i és que estem en un moment doncs de canvis, sobretot de canvi climàtic, i ja comencen a haver-hi dades de quines són doncs, les regions del món que tindran més estrès hídric, que vol dir que tindran més mancances d'aigua. Evidentment, la paraula estrès i mancances ja genera conflictes, o sigui que també ja veureu que ja en comencem a tenir en el nostre país, a Catalunya, de conflictes. Si us hi fixeu, la península Ibèrica, doncs, em sembla que és la desena, en el rànquing, no sé si és la desena o la dotzena regió del món que es preveu que tindrà més estrès hídric. O sigui, equivalent, el mateix estrès hídric que pugui tenir Argèlia, que pugui tenir, que a vegades ens sembla doncs que n'han de tenir més, que pugui tenir Tunis, o sigui, estem en el, no en el vermell, sinó per sobre del vermell, o sigui, en les regions que estem per sobre del vermell. De tal manera que la gestió de l'aigua és importantíssima en el nostre país, encara més. O sigui, aquestes regions que es preveu que el 2040 tinguin estrès hídric, doncs vol dir que hi ha d'haver-hi una bona gestió de l'aigua, que hem vist que és un bé bàsic. Val? Ja fem aquest zoom, ens entrem a Catalunya. A Catalunya doncs, tenim diferents conques, passo ràpid això, però hi ha unes conques internes que estan gestionades en aquests moments doncs, pel govern de Catalunya, o sigui, estan gestionades directament per la Generalitat, i unes altres conques que, al dependre de l'Ebre, que l'Ebre, doncs, abarca diverses regions i diverses autonomies, doncs és una gestió compartida amb altres zones. Però que val la pena, doncs, fas uns mapes, en aquest cas, perquè clar, la pregunta és si hi haurà aquest estrès d'ahir, com tenim en aquests moments la qualitat de l'aigua a Catalunya, no? I si us hi fixeu, en aquest cas, sobretot és el que vosaltres teniu a la vostra dreta, tot i que no parlava de graus de captació, però anaven juntes, i no volia entretenir-me molt també a explicar les dues, sinó que és el cabals de manteniment. El cabals de manteniment, sobretot, és aquests cabals ecològics que poden arribar a tenir els rius. Si us hi fixeu, doncs, hi ha transvermells. O sigui, clar, l'aigua que tenim, això és l'altre concepte i l'altra premissa bàsica, l'aigua que tenim no és només per la gent que viu en el territori, sinó que en el territori hi viuen arbres, hi viuen animals, o sigui, també necessiten aigua. I, o sigui que en el futur s'ha de ser capaços de garantir aquest dret de l'aigua, però a més garantir que aquest dret de l'aigua també arribi als ecosistemes. O sigui que això és un dels reptes que tenim i que ja veureu que en la guia en parlàvem. I quina qualitat té aquestes aigües? Ja hem vist que hi ha alguns trams que ja no garantim ni el cabal ecològic dels nostres rius. Quina qualitat té aquestes aigües? Doncs les superficials, aquestes dades estan tretes totes de l'Agència Catalana de l'Aigua, doncs les superficials, fixeu-vos que també hi ha transvermells. Podem veure que el vermell és de mala qualitat, el taronja mitjana i el verd de bona qualitat. Doncs la zona, si ens fixem, la zona nord, doncs tant Ter i Fluvià, quasi tot el tram és de mala qualitat. Si agafem el Llobregat, doncs la meitat és de mala qualitat. Doncs, encara tot i haver fet tot un pla de depuradores per millorar la qualitat dels nostres rius, encara hi ha molt a fer. I la qualitat de les aigües subterrànies, doncs aigües subterrànies són els aqüífers que tenim, el vermell serien de qualitat dolenta i el verd doncs, de qualitat bona. Fixeu-vos que també estem meitat i meitat i sobretot la gran bèstia dels nostres aqüífers són els purins, que això és un tema a part, n'hi entraré, tot el tema de les granges de porcs i pensem que cada any es maten 20 milions de porcs a Catalunya, o sigui que això vol dir que has de gestionar la merda de 20 milions de porcs. I el que sí que hi ha totes aquestes zones que van des de Lleida, Empordà, Osona, doncs que són zones vulnerables ja actualment per la contaminació dels nitrats, no?
cosa que també són dels reptes que tenim. Això ja ho he comentat, però ara es comença a parlar molt i per sort. El que passa és que s'haurien de fer polítiques i sobretot dedicar-hi recursos que se'n dediquen una misèria, que són els serveis que fa la natura cap a la societat, que cada vegada doncs, es veu que són els serveis ecosistèmics, que es diu. Serveis, és a dir, si la societat va al bosc, doncs evidentment es genera més salut, però també si les vores dels rius, els ecosistemes estan ben cuidats, doncs el que fa és mitigar el risc d'inundacions. O si tens les capçaleres doncs, en un medi ambient sa, doncs l'aigua que t'arriba també és menys contaminada. O sigui, cal doncs, identificar i gestionar bé aquests serveis ecosistèmics. Bueno, això és un quadre complicat que he posat, que a vegades utilitzem, que sobretot és quan s'entén el terme sostenibilitat. El que tenim clar és que entre el 85 i el 95 ja vam sobrepassar la capacitat doncs, que té la Terra doncs, de, sense hipotecar les generacions futures, doncs, de dotar-nos de recursos. O sigui, hi ha una renta bàsica, que amb això seria una, com la renta mínima, la renta bàsica ecològica, no? Però molt la renta mínima, però també estaria bé començar a parlar de la renta bàsica ecològica, que seria aquesta línia que veiem aquí, a veure, surt aquí. Aquesta línia discontínua, sí. Val? Després hi ha una altra que et dona més qualitat de vida, un plus, i aquesta línia vermella és la que no s'hauria de sobrepassar, perquè ja t'estàs carregant, doncs, representa i t'estàs hipotecant part d'aquesta renta bàsica de les generacions futures, t'estàs hipotecant, perquè ens entenguem. I a partir del 95 ja hem sobrepassat, és clar. El que es tracta, en aquests moments s'està passant, però es tracta de projectar, de retornar, i evidentment és difícil mantenir-ho, però sí que intentar anar mantinguent entre aquests dos paràmetres doncs una gestió, però mai sobrepassar aquesta línia vermella, perquè ens entenguem. Tot això calen polítiques que de moment no s'apliquen, o sí que hi ha moltes dades i molts plans, però el que ens trobem moltes vegades és que no hi ha voluntat política per aplicar-los. O sigui, sempre els interessos de grans corporacions, els interessos econòmics, doncs, i aquests lobbies el que fan és que molta vegada, que, tot i que estigui planificat i que l'administració ho tingui clar, doncs no hi hagi aquesta voluntat política de treure endavant. I amb aquest paradigma, doncs, ja tenim, i més que generaran en el nostre país, doncs conflictes socioecològics relacionats amb l'aigua, que de fet n'esmentaré uns quants, segurament ja n'han aparegut algun més si ho mires en calma, però em posaré un parell o tres d'exemples i que des del centre que hem pogut doncs, identificar en un mapa que estem fent de conflictes socioecològics de Catalunya. Val? Bueno, aquí veieu ja el riu Esvira, aquest és seria com la punta de llança dels conflictes socioecològics per l'aigua, no? El que seria el molt trasbassament, que de fet està bé perquè també el que van afegir al molt trasbassament, i en Rú ho explico molt bé, és ja el riu Esvira, o sigui, no cal trasbassar perquè evidentment aquesta aigua doncs, al final el que fa també és portar sediments i a partir d'aquí doncs, generar vida en tota la vora del riu i el delta de l'Ebre. Encara, i a més ara, ja entrant en temes polítics, si més el programa de Vox, que és anticologista total, però part d'això doncs, encara dins l'àmbit del Partit Popular es diu que clar que és molt gastar aigua, que se'n vagi al mar. O sigui que, i a més vaig estar mirant el programa de Vox i posava que cal doncs, accelerar i fer més trasbassaments a l'estat espanyol, perquè hi ha zones que tenen mancança d'aigua. O sigui, encara hi ha l'espasa de Mocles la tindrem sempre al damunt, al davant. Però m'agradaria també parlar una mica del passat. El passat també va haver-hi moviments socioecològics, de fet ja tenim notícies als anys 70 en el Ter, doncs hi havia tot un moment que salvem el Ter sobretot per millorar la seva qualitat en l'aigua. I aquí voldria fer esment que hi he posat aquest
que m'agradaria llegir-lo, perquè això va ser a través d'un treball que vam fer de documentació, en el qual vam veure doncs, el 76 com el que en aquests moments no era legal, però que ja havien entrat dins el sindicat vertical Comissions Obreres, doncs ja relacionaven el tema de la qualitat del treball amb la qualitat de l'aigua. I hi ha dos fulls que els tinc, però al final acaben així, que penso que és una mica una declaració d'intencions que hauríem de tornar a recuperar el que aquestes comissions obreres de la Torre Sosteng, que estaven allà a vora del Ter, doncs van dir, i ho llegeixo literalment, no m'agrada llegir els powerpoints, però els llegeixo, diu, els productes contaminants que la fàbrica aboca al Ter, i recordant que l'empresa pot construir una depuradora, doncs els seus beneficis augmenten d'un any per l'altre. Hom es fa ferm, finalment, amb la decisió de lluitar no tan sols pels augments i d'altres reivindicacions laborals, sinó també per tal de fer que l'aire sigui respirable i l'aigua utilitzable per part de l'home. O sigui, ja hi havia... O sigui, jo penso que això resumeix bastant bé el que cal és que aquesta gent, aquests treballadors, doncs ja tenien aquesta sensibilitat ecològica. O sigui, no destriar una cosa amb l'altra en aquests... a l'hora de treballar els conflictes. Això és un mapeig, és de fa un any i poc, o sigui que potser hi hauria algun mes, de diferents conflictes que hi ha a Catalunya. No? Hi ha el Ter, en el qual es trasbassa l'aigua a l'àrea metropolitana de Barcelona, que en parlarem durant... Hi ha una diapositiva per fer, però que ara, perquè aquest any ha plogut, però la majoria de dies normalment de l'any no respecte al cabal ecològic del Ter. Hi ha el canal Segarra-Garrigues, que també en parlaré un moment, que és, la segona infraestructura més cara de Catalunya i que està generant tota una sèrie de problemàtiques a l'entorn de l'aigua i la pagesia. Hi ha la plataforma en defensa de l'Ebre, que està allà al sud, que n'hem parlat. Hi ha Aigües Vida, que aquesta guia se centra molt en el que és la gestió de l'aigua per tal tothom tingui un dret a l'aigua, la gestió municipal directament o metropolitana de l'aigua. La plataforma Prou Sal, que el que fa és que cal, i a més ara s'ha donat pròrroga, cosa que aquest conflicte és no acabar, i el que està fent és salinitzar el Llobregat, de tal manera que és més costós i l'aigua de poca qualitat que pugui arribar a Barcelona. I després salvem el Siurana, que és el pantà de Riudecanyes, el qual també que està relacionat amb el turisme, al principi era per regants agrícoles, sembla ser que a part es pot haver vengut doncs, per utilitzar el turisme de Salou, i bueno, és tot un... Fixeu-vos bé que són conflictes que ja els tenim, o sigui, quan es parla a vegades de la guerra d'aigua, no vol dir allò dos països que van a menjar i desitjar, sinó que són conflictes que estan presents al nostre país, però que també, si ens anem a Centroamèrica, que hi ha un company que hi treballa, doncs hi ha en Florentino Pérez doncs, fent una presa, i o sigui, que a tot arreu s'estan generant aquests conflictes de l'aigua que val la pena gestionar. Respecte a l'aigua del Ter, ara hi ha el pacte del Ter, que en aquest cas el nostre centre és una mica escèptic, sobretot perquè si fins ara no hi ha hagut voluntat política doncs per solucionar certs problemes, res ens garanteix que, perquè cal una molt bona voluntat política per complir aquest acord del Ter que van fer entre H2O Ter, el grup de defensa del Ter, la AMB i l'ACA, en representació general de Catalunya. O sigui, aquest acord, veurem, cal fer un seguiment, però jo crec que és complicat. Però bueno, bàsicament, aquí hi ha dades de entre el 80 i el 90% de les aigües de l'àrea metropolitana de 5 milions d'habitants venen del Ter i el Llobregat. I sobretot, aquí hi ha... Bueno, agafant dades, em sembla que després d'aquest 80%, el 60% és del Ter, o sigui, i només el 40% del Llobregat. O sigui, el Ter seria, en aquest cas, el que està portant més... De fet, per explicar-vos...
així és com si fos surrealista, el Besòs, el tram final del Besòs que el veiem rejar amb aigua, és aigua del Ter. Si no, no hi hauria aigua. Senzillament perquè les depuradores, doncs que abans són, és aigua de les depuradores de Montcada i Reixac, de diferents llocs, doncs que abans a casa ha arribat aigua del Ter, evidentment aquesta aigua dels depuradors es depura i després va parar al Besòs. O sigui, el Ter s'està trasbassant aigua i és el gran solidari cap a Barcelona i a l'àrea metropolitana de Barcelona, però esclar, per contra, doncs, en èpoques de sequera no pot garantir el seu cabal ecològic. O sigui, aquest és un dels conflictes que cal solucionar. Pensava que havia posat un altre, bueno, és igual. Ara li havia posat un abans, però és igual. Ja que parlem del transvasament de l'aigua, doncs, i que la guia feia especial incidència en que la gestió ha de ser de control públic. O sigui, tampoc que diguem, perquè posem diversos models, ja ho veureu, però un bé tan delicat com l'aigua no es pot deixar en mans privades. I això ho explica molt bé, per exemple, els de Més Aigua al Ter, en el qual l'empresa privada de Girona, doncs, no van deixar portar, o sigui, l'Ebre i el Ter ja porta poca aigua i bueno, va haver-hi tot un moment per no incrementar les tarifes i doncs el que s'ha de fer és que la gent consumeixi més, no? per netejar els nostres balanços econòmics, o sigui, però clar, si consumeixes més després no hi ha, si ha d'haver-hi estalvi d'aigua, o sigui que clar, al final una empresa el que va és a buscar els seus balanços econòmics i no mira aquests balanços ecològics. Almenys fins ara no han tingut capacitat perquè els miri. Per això hi ha d'haver-hi aquest control públic, que aquest control públic no vol dir que sigui una gestió d'una empresa pública, que pot ser, ja, però també pot ser a nivell de cooperatives, o inclús a taules de ciutadans, que encara que hi hagi una empresa privada, però que es faci un control de... perquè moltes vegades el que fan no és ni fer inversions ni res, o sigui, el que cal és un control públic de l'aigua, tot i que no deixar-ho en la mercantilització, que és el que comentàvem a la guia. Bueno, tot això ho deia perquè en aquest mapa tan bonic que és vermell i blau, si ens hi fixem, doncs el vermell seria gestió privada de l'aigua i el blau seria quan és un control públic, que poden ser cooperatives, pot ser empreses públiques, sobretot hi ha aquestes fórmules. Sigueu, home, hi ha més gestió des d'aquí, sembla que o sigui meitat i meitat, no? O... població. Però clar, però si mires en població, sí, que és el gràfic, clar. En realitat la gestió privada està oferint el 83% de la població de Catalunya doncs l'aigua. O sigui, seria... L'últim està arribant més gros. Ah, sí, mira que els he girat, però està arribant més, sí. Sí. El que sí que hi havia públic, i ara, bueno, en principi va haver una sentència que havia de retornar a gestió pública, és les aigües Ter Llobregat. I us explico, les aigües Ter Llobregat, aquí hi ha dos temes importants que la guia també ho expliquem, que és l'abastament en alta i el subministrament en baixa. L'abastament en alta és recollir l'aigua doncs, directament del medi natural, sigui aqüífer, sigui riu, val? Captar-la, això es diu una captació, sigui a través d'un pou o directament doncs, en el riu, o, un trasbassament o directament a partir d'una empresa, potabilitzar-ho i deixar-lo doncs, en uns tancs d'emmagatzematge. Després d'aquests tancs d'emmagatzematge fins a portar-ho doncs, a la boca del ciutadà o a les diferents cases o a les indústries, doncs això es diu subministrament a la baixa. Val? Aquell mapa que havíeu vist abans és del subministrament a la baixa, tot aquest mapa. D'acord? El subministrament a l'alta d'aquests 5 milions d'habitants, que és el que és important, doncs ho fa una empresa que era pública fins al 2012, que era ATL, però que a l'època de Convergència en Recoder la va vendre de manera fatal perquè ha estat recorreguda, ho gestionava Acciona, però ha estat recorreguda i de fet
el tribunal ha donat la raó i ha de tornar a ser pública. Jo ara no tinc temps de seguir-ho si ja ho és o no ho és, però en principi encara no ho és, perquè la resolució és de fa poc, sí que va haver-hi qüestions d'entorra dient que tornaria a ser pública, però de moment encara no ho és de pública, perquè evidentment ha de ser pública. I una de les altres operacions relacionades amb l'aigua a Catalunya, com comentava abans, és el canal Segarra-Garrigues. La segona inversió, mira, i avui hi ha hagut un WhatsApp d'uns pagesos que tenen problemes al costat del canal Segarra-Garrigues, ara vinguin cap aquí. La segona inversió pública més gran després de la línia 9 de Catalunya, o sigui, una inversió en quantitat de milions d'euros, és una barbaritat. I a més que s'han passat de pressupost de frenades. Creu que darrere hi ha bastanta corrupció i de fet hi ha una empresa que és l'empresa del Segarra-Garrigues que hi ha uns quants cognoms coneguts treballant-hi darrere de l'empresa. I ara m'ho passava uns pagesos que han tingut un problema, que són aquesta gent del canalet, que estan vora Tàrrega, que ells tenien un canalet que de fet no venia del canal Segarra-Garrigues, sinó que venia d'una altra zona i que anaven regant, que bueno, van tenir un problema que els hi van pel preu d'aigua, no s'han entès. Ara sembla que hi ha hagut com un mobbing perquè es connecten al canal Segarra-Garrigues, sembla que l'any que ve ho faran, de connectar-se, però que és un dels que he rebut el WhatsApp de que ells sembla que són 300 hectàrees, s'han gastat 3 milions d'euros per renovar el seu rec i ara el canal Segarra-Garrigues demana 24 milions d'euros per renovar l'empresa 300 hectàrees, les mateixes hectàrees. O sigui, em deien, diu, això és un escàndol, diu, és que aquí és un pou sense fons aquest canal Segarra-Garrigues en tema de diners i sobretot el problema és que el preu de l'aigua, que és la lluita que han fet aquests pagesos, doncs el que passa és que tenim part de zona cepa i han actuat en què no actuaven doncs, en la protecció de les aus, vull dir, hi ha hagut tot de mans aquí, o sigui, han fet els ecologistes de Tàrrega van estar un moment en contra, després van convèncer que no, o sigui, hi ha hagut inclús que els ecologistes en contra d'aquests pagesos, la seva lluita és que el preu de l'aigua és massa car i que després no és rendible i de fet ja hi havia estudis quan es feia, ja la que això ho havia comentat la Siri Muñiz, que està a la Junta del CCT i que la seva tesi doctoral va anar del canal Segarra-Garrigues, que el problema és que el que faria seria fer desaparèixer petita pagesia i generar doncs, grans propietats que les compraria la mateixa empresa del canal Segarra-Garrigues. I això és aquesta lluita que estem seguint d'aquests pagesos del canal. Són 300 famílies de pagès. Interessant. Marquem el salto. Doncs això, en principi, tota aquesta explicació és per explicar que l'aigua és un bé comú, aquest bé comú ha de tenir un control públic, val? Després, evidentment, a partir de cada municipi, cada barri pot determinar aquest control públic, quina gestió és la millor que es pot arribar a fer amb l'aigua, de la mateixa manera que hi ha el cel, no? Que també és un bé comú, o la terra, que també és un bé comú. No he trobat un text, però sí que la guia aquesta, a partir de tot aquest diagnosi, doncs hi hauria com dos conceptes inspiradors, no? Aquest concepte de que va sortir del manifest de Nàpols, no? En el qual el que comenta és que cal unir-se per lluitar doncs perquè hi hagi aquest control públic de l'aigua. I l'altre concepte és que en aquest món i en aquest sistema que estem tan mercantilitzat i que és complicat de combatre i de capgirar, segurament el que són més importants a vegades és centrar-nos en determinades lluites i la lluita és que la gent pugui fer una vida quotidiana junt de la mercantilització. I això vol dir que quan obri l'aixeta doncs, la seva vida quotidiana doncs, sigui de gestió pública, l'energia pugui ser de gestió pública, l'habitatge, o sigui, centrar-nos en aquests béns comuns i bàsics, no? Perquè
doncs, no estiguin sota l'ordre mercantilitzat. I per això també és important, doncs, no entro aquí als tractats de lliure comerç oposar-s'hi, perquè pretenen que aquests béns comuns de la vida quotidiana de les persones, doncs, estiguin mercantilitzats. D'exemples, i ho comentem a la guia, n'hi ha diversos, han afegit un, que per sort ja també s'ha desencadenat, que és el de Terrassa, que seria la primera ciutat amb uns quants habitants a Catalunya que implementarà una empresa pública de l'aigua. Com a exemple és que quan et trobes... En aquest cas aquí cal reconèixer, i faig un parèntesis, que jo penso que és de les lluites que cal, quan comentava abans, cal abordar, que és Aigua és Vida. Aigua és Vida ha sigut una associació que promou l'aigua com a control públic, que hi hagi una gestió pública, però el que dic jo que és molt important perquè ha aconseguit una conquesta cultural, que a vegades és més important que una conquesta, doncs, de política de cara a aconseguir un ajuntament o aconseguir, doncs, una Generalitat. Una conquesta cultural com la que ha fet Aigua és Vida, sobretot perquè ara et trobes a partits polítics com a vegades vinculats a Convergència o al PSC, l'altre dia estava un dels PSC, diu, no, està clar que l'aigua, que hem de lluitar perquè l'aigua sigui pública, no? O sigui, clar, jo penso que és molt important aquests treballs, aquestes plataformes que acaben, doncs, quallant en aquestes, que culturalment, doncs, és una evidència que l'aigua ha de ser. I amb això voldria agrair, doncs, a la plataforma d'Aigua és Vida aquest fet. París, doncs, el 2006 ja va remunicipalitzar la seva aigua. Berlín està en un procés de referèndum que va guanyar i tot un... encara no ho és, però sí que bueno, és una lluita que estan treballant i que sempre, cada vegada van fent un pas. Després hi ha exemples que hem posat en la guia, com la que ja porten 150 anys, que es pot fer en municipis petits, com és la comunitat minera Olesana, que és una cooperativa, o sigui que com una cooperativa de consum que tota la població intervé en la gestió de l'aigua. O sigui, no és una empresa pública, sinó que és una cooperativa. I penso que són iniciatives que sempre no cal caure en l'inèrcia d'empresa pública, sinó que cal generar imaginació per veure com podem gestionar l'aigua sota control públic. I a partir d'aquí, doncs, hem generat la guia, que en tot cas, si em deixeu un moment, l'obro i fem... i fem un repàs ràpid. Que molts d'aquests temes els he comentat i el que s'ha de fer és agafar-la i fer una llegida. Jo deia abans, quan presentava, que era senzilla i que era científica. Quan me l'he llegit, t'adones que, sent una persona desconeixedora, et queda molt clar els diferents aspectes, no? I aquelles quatre idees bàsiques que has de tenir per poder fer acció de govern o d'oposició, del que sigui, estan molt ben reflectides. A part dels contactes, de la documentació d'interès final, però una estructura molt, molt clara, sense grans parrafades, sinó els conceptes bàsics. Sí. La veritat és que ja ens hem trobat amb l'energia, que és una bona eina. Esperem que la de l'aigua sigui igual. La de l'energia l'hem traduïda i l'hem enviat a Transform, que han estat molt interessats a la resta d'Europa. Sí, l'hem traduïda. Doncs l'aigua... té quatre capítols, semblant a la que vam elaborar d'energia, de fet, aquest concepte de municipi saludable, no? Que bàsicament és inspirar-se en aquest conflicte que podem tenir amb l'aigua, aquest estrès hídric, doncs, en el nostre municipi, que és el que pot fer a nivell de competències municipals, que pot arribar a pensar. Hi ha el capítol 2, que és la monitorització i control de l'aigua, no? I tant també de captacions com de cabals ecològics. El capítol 3 ja seria eines d'empoderament ciutadà, la participació ciutadana
i per la gestió i aquest control ciutadà. O sigui, jo penso que el concepte de control ciutadà i gestió és important, o sigui, que cal generar taules entre diferents associacions o persones que estiguin interessades en que el mateix ajuntament doncs, rendeixi comptes sobre la gestió de l'aigua, és importantíssim, o sigui, no deixar-ho tampoc en una gestió pública pura i dura, sinó implicar-hi la ciutadania en aquest control, i un dret mínim vital de l'aigua. Puc posar algun exemple, doncs, quan parles de municipis saludables parles tant de sanejament de les aigües, com importantíssim, temes molt tècnics, però que són importants, que és la zonificació de l'espai fluvial, perquè l'espai fluvial doncs, té un espai que és públic, que és la llera del riu, o sigui, però s'ha de zonificar per veure fins on arriba la propietat privada en el riu, perquè la zonificació doncs, et permet també fer-ne usos públics dels rius, i això és importantíssim fer-ho. Pensar en el tema d'inundacions, serveis d'ecosistemes, o deutes ecològics, com comentava. Capítol 2, doncs, temes com crear una auditoria de consum d'aigua per veure com es pot millorar a nivell de municipi, crear una distribuïdora que sigui pública o comunal, que això pot entre cooperatives, entre diferents tipus, promoure cooperatives doncs que actuïn en torn de l'aigua, de millores de lleres, etc. I després hi ha la participació ciutadana, en el qual, doncs, per exemple, a Terrassa em sembla que és el que s'ha fet. Per posar un exemple, que és l'Observatori Ciutadà de l'Aigua, o sigui, un Observatori Ciutadà de l'Aigua en el qual tothom pugui permetre i es posin les dades de fàcil accés, però també de fàcil interpretació, doncs és interessant, ja que aquest rendir comptes doncs fa que apostis per una millora. I programes d'educació ambiental a l'aigua, o sigui, l'educació és importantíssima, moltes vegades s'oblida, no? I en aquest cas aquestes guies sempre la tenim present, i és educar amb l'aigua, però no sobretot amb el que sí, que també amb el consumint a pròpia, sinó amb aquest que l'aigua és un bé vital escàs, renovable però escàs, no? I que cal fer una bona gestió. I després el dret humà, un mínim vital, que això tenim un decret llei que ho regula, no? Que són els talls, etc., en el qual què és el que es pot fer. I que sobretot diria, el que es troba és intentar fer formació cap als tècnics municipals d'aquest decret, que és importantíssim. Perquè de moment, mentre sigui privada, moltes companyies el que fan és intentar-se saltar-se'l. I a partir d'aquí doncs, ja estaria l'aigua i la serà d'avui. Bueno, moltes gràcies per l'atenció. Ah, sí, us posaré que paral·lelament, junt amb la guia de l'aigua i l'energia, hem elaborat un petit audiovisual, càpsula, podríem dir una petita càpsula, que la passaríem. Aquesta és la d'energia. No, l'hem fusionat. Per... Sí. Espereu. A veure. Ah, suposo que no es pot sentir. No, bueno, és igual. Sí. No es pot pujar, ja veus, està 38. Si poses a 100... Ah, vale. Thank you.
Molt bé. Molt bé. Realment, quan coneixes els temes, no? Més veus tot el que hi ha al darrere. Voleu fer algun comentari? Jo, sí. La veritat és que és la meva doble satisfacció com a patró de la Fundació i com a membre de la Fundació Alternativa, també com a Llorenç, ja fa una colla d'anys, fundador amb altres companys de moviments socials i de sectors més de la ciència del PST, perquè crec que aquesta era la feina que ens vam proposar fer, precisament, no? La de connectar les realitats, diguem, dels problemes sociològics, no? Dels conflictes sociològics amb les necessitats de les persones, amb una ciutadania. Agafa el micro, Raül, si no, no se sent. Vale. A veure, expressava això, la doble satisfacció com a patró i membre de la Fundació Alternativa, però també com a fundador fa molts anys amb en Llorenç i altres companys del Centre per la Sostenibilitat Territorial, no? Perquè bàsicament era això que ens proposàvem, no? Que aquests coneixements, tot això que implica el conflicte sociològic, que no és fàcil, que no, moltes vegades no s'entén, no necessita d'aquest tipus d'instruments, arribi a una ciutadania que, bueno, que moltes vegades necessita de tots aquests coneixements per ser molt més assertiva, per ser molt més eficaç a l'hora de reivindicar. No? Per tant, bueno, molt content de que haguem pogut fer aquesta segona guia després de la de l'energia i que en vinguin més, perquè això crec que per la gent que està en els ajuntaments petits, sobretot els ajuntaments petits, que són la majoria dels ajuntaments de Catalunya, per molts regidors diguérem del nostre espai polític, pot ser una eina de gran utilitat. Ara, de cara a les eleccions municipals, no diem, vaja, crec que pot ser també un instrument molt bo per elaborar programa i d'aquesta manera per construir hegemonia. No? Quan en Llorenç deia això de que et comences a trobar amb gent d'altres espais polítics que et plantegen que l'aigua ha de ser pública, és perquè estem avançant. I aquest avanç té molt a veure amb els moviments socials i té molt a veure amb treballs com aquest. Merci. Volia fer-li una pregunta al Llorenç, una pregunta compromesa, com correspon al que... Vamos a ver. No, no, seguint la reflexió del Raül sobre guanyar l'hegemonia, crec que aquí és cert que més enllà dels nostres espais, d'aquells que ja considerem que òbviament l'aigua és un bé comú, que en fi, allò que expressem a la guia, va penetrant en la societat una visió de que la gestió no mercantilitzada, és a dir, la gestió basada en el bé comú, especialment de l'aigua, és més favorable als interessos de la majoria. I crec que això és molt important. A Barcelona hem tingut una lluita, afortunadament a Terrassa ha pogut desenvolupar-se i guanyar-se, fa ben poc que es va aprovar en el Consell Municipal la formació ja de l'empresa que ha de substituir a l'empresa antiga que finalment tots sabem que està comprada, doncs, per Aigües de Barcelona, que alhora és una multinacional, que és Suez. A Barcelona es va guanyar una de les batalles, que és que es fes una consulta ciutadana en la qual es debatés sobre la diguem, remunicipalització de l'aigua, però també ha aparegut un conflicte quan aquesta multinacional d'alguna manera el que fa és parlar de la destrucció de llocs de treball i apareixen els sindicats, en aquest cas corporatius, i parlen de les bondats o que la gestió privada és molt millor. No? Fa pocs dies hem tingut les declaracions de la ministra portaveu en la qual ens deia que gastar-se 7.000 milions d'euros en armament és despesa social, perquè darrere hi ha llocs de treball, no? Aleshores, moltes vegades en el moviment sindical i, el, diguem, i els moviments socials o el moviment ecologista acaben confrontant-se o logren que hi hagi confrontació a partir
d'aquest debat sobre els llocs de treball. A mi m'agradaria saber quines són les teves reflexions entre aquest món, diguem, sindical, que defensa d'alguna manera el seu, però que pot acabar tenint una visió, diguem-ne, reaccionària en quant al fet de la necessitat de que els béns públics siguin gestionats en el benefici de la majoria i no aquests jocs de treball utilitzats per al benefici d'unes minories. És una pregunta complexa de respondre, però jo penso que forma part d'aquesta hegemonia cultural, no és un camí fàcil, i jo penso que és important fent, o sigui, una de les proves de que s'està aconseguint és quan també els sindicats entren en contradicció. O sigui, totes aquestes organitzacions, que al final és un mirall de la societat, doncs també generen les seves contradiccions, no? Tots en tenim, de contradiccions, i que els sindicats tinguin aquestes contradiccions, en el qual potser pensant una cosa, però després internament es generen doncs aquestes pors i aquestes reaccions més per la por, doncs que també s'ha de vèncer. Jo penso que és un indicador de, no, de que aquesta hegemonia està calant i que al final doncs els mateixos sindicats cauran a favor d'una gestió pública de l'aigua. Jo no veig tant una mala notícia com un bon indicador de que estàs avançant. No sé si respost o no respost, però... Bàsicament, perquè, a veure, el que sí que és cert és que la transició ecològica ha de ser justa, i això sí que és una cosa que s'ha de posar damunt de la taula, bàsicament perquè el fet de que siguin els treballadors els que acabin pagant-la, bueno, jo crec que això ens hem de confrontar, i per tant vol dir plans a llarg termini que impliqui que doncs, aquests sectors de la producció que no tenen espai dins d'una societat ecològicament transformada, doncs no impliqui pèrdues de llocs de treball ni impliqui empobriment de molta gent. Però evidentment els ens posem en contra. Vull dir, clar, si tu li dius al sector de l'automòbil que hem de fabricar menys automòbils perquè futur és el transport públic i és caminar i és la bicicleta, doncs evidentment els companys de la SEAT no els hi farà cap gràcia. Ara, si fem una proposta alternativa que generi altres possibilitats de treball i que evidentment ha de ser sota direcció estatal, per dir-ho, pública, no ho podem deixar al mercat, jo crec que ens els acabarem guanyant en aquest sentit, no? Perquè la gent el que vol és treballar. No crec que algú tingui interès en només fabricar cotxes. Vaja. Has posat un tema que és la planificació, clar. La planificació de la producció del territori és imprescindible. Un govern que no planifica, doncs és allò, no? Que no ens aboca al fracàs a mitjà i llarg termini. Sí. Tan denostada que ha estat, una paraula tan, no, que s'ha demonitzat tant, per això l'he agafada, perquè... Clar, parlant d'aquest tema és imprescindible. Jo m'he discutit sempre per la planificació escolar, clar, a llarg termini. Després falten places, però clar, si no és planificat, és que viure en societat sense planificar no... Sí. I aquest tema de per avui, però mirant, això està recollit a la guia, no? Que a mi m'ha agradat. Sí, sí, sí. És una necessitat d'avui, l'aigua és una necessitat per les persones i per la producció avui, sí, sí. Però pel futur, o sigui, no ens quedem només els que estem ara, no? Sí, ha estat denostada, però la planificació, que estic totalment d'acord, el que passa que cal, el que sí que des del centre creiem és que la societat és prou intel·ligent i prou capacitada doncs, per planificar-se ella mateixa, de tal manera que no cal... I aquí sí que és important que hi hagi un... Ara diré, m'ho acabo d'inventar, però una planificació popular. O sigui, no és una planificació... I democràtica. No ha de ser una planificació, a vegades, que eren 5 o 6 persones, que és el que estem acostumades, que en un despatx doncs planifiquen, i en el qual després la resta executa, sinó que hi ha d'haver-hi una planificació tant de l'aigua com del territori doncs que sigui democràtic i popular. Tot
No, és evident. Sí, sí. I la guia al control democràtic està claríssim. Sí, sí. Control, planificació... Doncs jo crec que això, dir que tenim la guia, que més enllà de que des de la Fundació l'enviem a un munt de municipis, doncs qui estigui interessat es pot dirigir a nosaltres i li podem lliurar, doncs donem aquest tema per acabat i anem a la següent guia i ja ens podem posar a treballar. Deixem passar les vacances, sí, no? Sí, sí. Esperem que comenci el nou any i el nou any ja tenim nova feina. Ja, els llistats de feines que tenim alguns i algunes per començar el nou any, ja sabem el tema del nou any. Doncs moltes gràcies i seguim. El proper dilluns, Republicà, ja us avisarem de quan serà al voltant dels mitjans de comunicació. Molt bé.